Marc! Marc! Hòstia, i el dibuix que té al flanc, aquest escamat, que xulo, Però... Joder, que guapo és. Que guapo! Mira la cotxa que petita. A baix, una mica més a baix que abans. El veig. Ah, vale. Ho veig tranquil. Hòstia. I a sobre, tio, sembla que està... de puta madre. Joder, macho. Cuidado con l'adrenalina, que el pols se te'n va. Sí, jo... Mira. Ricard, això és vídeo? Sí. Genial. Hòstia, i el papa aquest que té, el dibuix, que guapo. Hòstia, de pit, sembla... Quina cua més llarga i estreta. Està com cantant o alguna cosa, no? I ahir el vau veure aquí al mateix puesto. Més o menys, perquè... Que bé que es veu. No, el sexe és indistint, no? Està arribant. Bueno, el bec, si és negre, lo que passa que no el té tan negre com jo em pensava. No, no és negre, no? És només la punta una mica més fosca, però... A per sobre. De manera natural. M'has facilitat. Gràcies. És particular, Está espectacular, És increïble. Mira que bé. Estava intentant. A la guia del Molarne hi posa fosc. Sí, però... I en canvi a l'Ornito posa bru. Quin és l'oficial realment? Encara no se sap. Saps?